Doncs ja estic quasi arribant al final. Estem quasi arribant a Can Toni Gros. Mireu quin paisatge. Senderisme en consciència. Camí de Sant Jaume a Catalunya. Silenci, pau, serenor. No sé si el podeu veure. Camí de transformació. Camí de llibertat. Camí de reptes. El que és la vida. Tal com visquis el camí, viuràs la vida. Aquest tros que hem fet és el que ve de Falgars fins a Can Toni Gros. Aprox uns 10-12 quilòmetres. Aprendrem a caminar sense forçar el cos. Si forcem el cos, és que en la vida quotidiana ens estem forçant a aconseguir les coses. Utilitzarem la respiració glòtica per justament fer que allò que ens sembla difícil ho puguem transformar en quelcom que ens sigui més fàcil, que flueixi. I amb la respiració descobrirem com podem transformar una emoció negativa en positiva. Amb el silenci ho integrarem i amb la reeducació postural minimitzarem danys musculars o possibles danys musculars i cansanci. El camí de Sant Jaume o qualsevol camí en realitat no és res més que el camí de la vida que cadascú escolleix. T'atreveixes? Som-hi! T'esperem! Natura Respira 3.0, Escola Europea de Respiració. Ens trobaràs a la web i a Facebook.